Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes un dijous més al nostre Mosaic de les Comarques. Avui comencem el nostre programa parlant d'estrenes cinematogràfiques i la primera d'elles és Animales Fantásticos. I jo quin animal fantàstic tinc per a comentar aquestes estrenes? Jorge Hinojosa! Glink! Madre mía. Hola. Me has comprado así y ya está. ¿Cómo estás? Y no se puede devolver. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Y tú? Yo perfecta. Así ya con mi animal fantástico preferido, que anem a comenzar a hablar de les estrenes de cine, de les estrenes en les nostres plataformes preferides, que la setmana passada vam dedicar eixe especial a parlar dels Oscars, que ja estan mega passados, i es van deixar ahí algunes cosetes que avui, com ja les hem vist, ja podem comentar-les, així en que més xulo encara. Jo m'he posat un poc... Sí. No, perdona. M'he posat un poquet aixina de confeti, no? Perquè també estic festiva, però tinc el cabell i el cor partit en dos, en el cine i després també en les festes. Que no, que la setmana passada vam parlar de, dels Oscars, no? I esta setmana parlem d'Oscar Isaac. Ah, d'Oscar Isaac. Isaac. Que jo dic, però... No és Isaac. És que m'han posat nerviosa. Si el tio és latino, serà Isaac. Ah, bueno, ara després ho parlarem això, perquè jo dic, a veure, si és latino, per què li dius el nom en anglès? És que no pot ser. Comencem en, la primera de les estrenes, que ens arriba a la gran pantalla, a cinemes, que és Animales Fantásticos, Los Secretos de Dumbledore. I jo no sé si a tu t'agrada molt, bueno, està dins de l'universo Harry Potter, no? T'agrada molt este tipus de pel·lis? Tu eres fan de Harry Potter? No eres fan de Harry Potter? Pues yo soy fan de Harry Potter, pero sobre todo de llibres. Creo que los llibres son molt millor que les películes, tot i que les películes tenen moments pues, que formen part de la història del cine, no? Sí. Però sí que és cert que trobo que hi ha... Clar, em va passar una cosa, i és que jo vaig veure la primera pel·lícula i a partir de la primera pel·lícula em vaig llegir els llibres, no? Conforme anava venint cine i demés, i la veritat és que era... És que era molt guai, o sea, el que va aconseguir J.K. Rowling en estos llibres és una cosa molt interessant i és que tot el món, sobretot la gent més jove, anara directament a llegir llibres, no? I és una cosa molt interessant i que jo crec que s'ha perdut un poc perquè ara, al estar totes les pel·lícules i estar en les plataformes, estos xavals que quan tenien la meva edat van... O sea, en lloc de llegir els llibres, veuen les pel·lícules, no? I és una pena, perquè la veritat és que els llibres conten moltíssimes més coses que les pel·lícules no. Després, què va passar? Que han fet esta nova saga d'Animales Fantásticos, que no hi ha llibres com a tals, són els guions que escriu la pròpia J.K. Rowling. I bueno, jo crec que és una saga que està molt pendent del fenomen fan i de contínuament fer referències a Harry Potter, que al final és el que tira, no? Sí, és el que fa que la gent vagi a veure-les, no? Tots aquests fans sí. Que eren fans de Harry. Sí, sí. Menuda xapa t'ha soltat per començar el programa, eh? No, però mira, saps què passa? I t'ho comentava abans de començar que jo no sóc molt fan de l'univers Harry Potter. Mira, de fet, crec que el que més m'agrada de Harry Potter és aquest reencuentro que van estrenar el dia 1 de gener en HBO Max, que crec que és realment és el que em va agradar, no? El record de tot el que va suposar en quant a societat, no? Més que les pel·lis en si. Però sí que em pareix superinteressant el que dius tu, no? Que gràcies a les pel·lis va motivar a una generació a que agarraren els llibres sí. I se'ls llegiren. Sí. I em pareix que falta un poquet el recordar aquestes iniciatives cinematogràfiques i literàries per a veure si ara no sé, trobem la manera de seguir fent-ho en els que venen després, no? En les següents generacions. Sí, sí, perquè és el que el dic, és que els llibres t'aporten una cosa que les pel·lícules no han aconseguit transportar. Per a mi són adaptacions que estan bé, però per exemple la tercera pel·lícula de Harry Potter, que és la que a la gent que no s'ha llegit els llibres és la que més li agrada. La piedra filosofal? No, ala, això és la primera. Ah, jo què sé. La tercera és El prisionero de Azkaban. Ah, vale, veus? És un llibre espectacular. I la pel·lícula, a mi personalment, no m'agrada. A la gent que... Això, a la gent que no ha llegit el llibre, sol ser la pel·lícula que més els agrada, però perquè el material del que partís, que és el llibre,
és molt bo, no? Però bueno, parlem un poc també d'Animales Fantásticos, que al final és el que estrenen, no estrenen una nova de Harry Potter, estrenen Animales Fantásticos, ja amb el canvi de Johnny Depp per, per Mads Mikkelsen, és veritat? No recordo mai el nom bé. Mads Mikkelsen, bueno, Mikkelsen. És difícil, Mikkelsen. I després està con nuestro querido amigo Jude Law, no? A mi, jo soc fan de Jude Law moltíssim. I de J-Lo també. Yeah. Però de Jude Law també. També pensava que anaves a dir-me nuestro gran amigo Eddie Redmayne, perquè també m'encanta, però m'has dit l'altre, no passa res. Jo, fan dels dos, entro con ellos a todo. Estem veient ese moment com de comèdia que han inclòs en el tràiler, no? I veníem la setmana passada o l'altra parlant d'això, de la necessitat de clavar comèdia sempre dins d'un univers que a lo millor el que ens està venent és acció, misteri, aventures, no? I coses així. Sí. I sempre necessitem aquest respiro de moments còmics que ja ens han anticipat que els trobarem en la pel·lícula. Una pel·li que serà per a tots els públics, no? A lo millor ja per a majorets de 10, no? Que puguen entendre un poc més de la història, no? Perquè també tindrà moments així com no de por, però més oscurs i més misteriosos, no? Que a lo millor per a més xicotets, i més polítics. No? Més polítics. Més polítics. Sí, perquè al final les pel·lícules de Harry Potter, a partir de la final de la quarta, de la quinta, parlen molt de política i en aquestes d'Animales Fantásticos la trama principal és una nova batalla política campal, no? D'un bruix, en aquest cas és Grindelwald, que vol un malo. Vol la supremacia dels magos, per dir-ho d'alguna forma, no? És com el precedent a Voldemort. I és cert que a mi, per exemple, t'he comentat a Jude Law, però perquè Eddie Redmayne, que és un actor que m'agrada molt, crec que en aquestes pel·lis és el que menys m'interessa. Està desaprofitat, a lo millor. No desaprofitat, sinó que al final és un personatge pues, que és això, que, no? Que de volta en quan, pues, sí, té Animales Fantásticos, perquè al final no tindria ningú sentit el que es diguera Animales Fantásticos, però com que no... És això, de volta en quan eixen animals, ell pa atrapar-los, per dir-ho d'alguna forma, rotllo Pokémon i Pikachu, fa estos moviments raros que dius, pues bueno, sí, és el momento risa, però és que no m'interessa, m'interessa molt més tota la trama de Dumbledore en Grindelwald, tot el més, inclús el personatge del germà em sembla més interessant que ell, que Eddie Redmayne. De fet, en el tràiler també ens suposa, no?, més interessant ese personatge que el d'Eddie, no? Quan a lo millor el centre seria ell, però inclús ells al vendre-ho o venen ja directament a Xina. El que tu has parlat per fer un poc de resum del que va a contar-nos aquesta peli és un supermalo a Travolta i ells, ese grup de Max, han de salvar el món, no? Seria com el gran resumen d'esta peli. No sé sí. Si aniràs a veure-la, si tens ganes de veure esta nova producció. Estàs un poc cansat ja, a lo millor, d'aquesta saga. No, tinc ganes de veure-la. El problema és que no recorde, l'anterior no la recorde massa. La tinc que tornar a veure. Però crec que és una saga que ha anat desinflant-se, no? Crec que és el que veuen, no? Que veuen que tira molt més Harry Potter que no aquestes noves històries o personatges. Per això depèn tant, per exemple, de Jude Law fent de Dumbledore. Claro, claro. Al final és el que atrapa la gent. La primera de les pel·lis, perquè és que hem de seguir perquè n'hi ha un munt més que comentar i un munt més de sèries. Se m'ha allargat molt en la pel·li. Jo vinc a dur-te la següent proposta, no sé si diria que és una cosa així com de pel·li sèrie, però sí que és algo que trobem en Netflix que m'ha paregut supercuriós perquè a lo millor per a jugar en família o per a jugar entre amics és interessant, com a mínim, i és que l'app esta que hem tingut tots en algun moment en el mòbil que s'anomena Preguntados ha saltat al món de l'animació, al món del quiz de les preguntes en les plataformes i Netflix, bueno, ja fa temps que ve provant això, no? La participació de l'espectador en tot el que està passant i així, a modo historieta d'animació, doncs hem d'anar contestant aquestes preguntes que ens fan de cultura general, història... Jo t'he dit este matí, Jorge, jo he jugat i he fet dues preguntes i de les dues he fallat una. Així que... Igual he de seguir jugant i a veure també si m'ensenya alguna cosa de cultura general. Què et pareix que facin aquestes coses des de plataformes com Netflix?
Bueno, pues jo crec que és una forma més d'enganxar a la gent, no? De atraparte. Bueno, Sí. això, em pareixia curiós portar-ho al programa perquè no deixa de ser algo que trobem en una plataforma que pràcticament tot el món té i que és graciós, no? Però a lo millor un ratet aixina que estem en el sofà, entrem i contestem unes preguntetes i a veure qui contesta millor les preguntes, no? No sé. Després arriba també un altre projecte que s'anomena Les Niñas de Cristal, que tu i jo som superfans del seu creador, del seu director, que és Jota Linares, que des d'ací també li enviem salutacions. Hola, Jota. He dit que som superfans d'ell també perquè, per exemple, té un dels meus curts preferits del món. L'ha fet ell, que és 3,2, lo que hacen las novias. I després, per exemple, els dos coincidim en que ens va agradar moltíssim A quién te llevarías a una isla desierta. La imatge, la posada en escena i tot ens agradava moltíssim. Aleshores, ara arriba, jo crec que un projecte d'ell molt més, amb molta més envergadura, a lo millor, i sobretot pense que és el més seriós de tots, no? Tu què penses de Les Niñas de Cristal? Sí, també jo crec que és possiblement el més personal, no? Tot i que A quién te llevarías a una isla desierta també és Sí, pense que també molt és personal, molt personal. seu. Jo crec que així es junten moltes coses que a ell l'obsessionen, li agraden i demés, com és el món de la dansa. I també jo crec que aprofita per a fer referències al tipus de cine que li agrada, no? Ell sempre ho diu, que li agrada molt el cine dels 90 i per això aquesta pel·lícula dura, crec que més de 2 hores. Crec Sí, que són crec que 2 hores sí. 10, una cosa així. També li agrada molt Showgirls i el personatge de Maria em recorda molt en alguns moments a la protagonista de Showgirls. També També li és agrada el fan de cisne Scream, negro. eh? També és fan de Scream. D'Scream, O d'Scream, siga que ací sí. també veiem i recomanem sempre a la gent que busques trailers online perquè estan tots i podeu també veure'l en volum i tal, però no sé, em pareix una pel·lícula prou oscura sobre el món del ballet, no? I també molt psicològica, molt de terror psicològic inclús, no? De dir, ostres, com es matxaca en el món del ballet a les ballarines, no? En algunes ocasions, en altres no. Però en moltes sí, així veurem una cosa molt pareguda a Cisne Negro, no? Sí, i també saps que és el que veig interessant, que no és la típica pel·li espanyola, o sigui, no... Crec que ell ha arriscat molt per a fer aquesta pel·li, no? I dir, tinc aquesta proposta que no és el típic que es veu al cinema espanyol, i jo crec que serà interessant. A part, també, jo crec que també té moltes referències, no?, a Whiplash, per el tema este de l'obsessió per la perfecció, no?, i els mestres un poc abusius i tot això envoltat en el món de la dansa, que ja ho veiem també en Cisne Negro, que pues que no tot és de color de roses, no? Sí. A més, torna a coincidir amb Maria Pedraza, que ella, recordem que ve del món del ballet. És cert que després es va donar a conèixer en sèries com Élite, no? També vinculada a aquesta plataforma, però que ella realment sempre ha dit que ella, per damunt d'actriu, és bailarina. Aleshores, comptar amb també una persona que no para de fer coses audiovisuals, no? Aleshores està molt activa, però que també siga super top del món del ballet. Tens ahí una mescla, una barreja que jo crec que estarà molt bé per a la peli. I després també compta amb Marta Azas, que també és com la seva actriu fetitxe, no? I que pareix que també no pot dir-li que no, no? als seus projectes. Que és A molt su xulo també, bandolera. a su bandolera. No, però bueno, que m'agrada, no? Quan una actriu, quan un actor es torna fetitxe d'un director i ve la pots veure d'una manera o d'altra, però sempre estan ahí junts, no? I és molt guai veure'ls créixer junts al llarg de tots Sí. els projectes. Són coses molt xules. Sí. És, no sé, jo ho trobo molt interessant. A banda també parlar d'eixa direcció de foto i de la direcció també de Jota Linares d'esta pel·li, pues, bueno, jo pense que serà un projecte molt guai i que hem de veure-lo. Ja estava la nostra companya punxant-nos la següent de les propostes que portem aquesta setmana. Recordem que aquesta pel·li s'estrena el cap de setmana i també s'estrena Élite, la quinta temporada, si no m'equivoque, i dic, ostres, és que ja és com aquell fan necessita que en menys d'un any ens arribi més novedades, no? Perquè fa molt poquet veiem eixos petits curts d'Élite, no? Vinculats a cadascun dels seus personatges més reconeguts, però ara arriba una altra temporada, altres misteris,
esas muertes, más amoríos, más Esas erotismo, dutxa. esas duchas, alguns personatges nous, alguns personatges que ja, bueno, els hem acompanyat al llarg de les anteriors temporades i que ja els ja són com si foren amics nostres. Jo per lo menos me les he menjat totes. Que el pareix una altra temporada d'Élite. Bueno, és que no sé si és Élite o Eufòria, no? Perquè al final es nota moltíssim la influència d'Eufòria en este tràiler, no? Tant el tema de muntatge, de color, de fotografia, de maquillatges, de vestuari... Sí. No sé, jo encara no he vist la quarta temporada. Port de temps intentant de dir, pues mira, mentre sopem se la posem, però no sé per què sempre s'acaba entrant un poc de perea, no? Perquè al final també... Crec que ho hem comentat tu i jo més d'una vegada en el tema d'Elite, que es passa un poc això, no? Que sí, que és una sèrie que es consumís molt bé i molt ràpid perquè està feta d'una forma que t'enganxa, però sí que arriba a ser, o sigui, sí que és cert que arriba un moment en el que algunes trames o alguns diàlegs o algunes interpretacions coixegen molt i a vegades es fa un poquet de bola de dir, ja està bé, no? No sé. Sí. També, a veure, és que no és realista perquè... Jolín, tanqueu ja aquest institut, no? En el que la gent no para de morir i drogar-se, no ho sé. Sí, és això. Jo penso que ho hem parlat ja, hem comentat ja 5 temporades d'Élite en el nostre programa, no? I és un poc més repetitiu. És cert que també te ho vaig comentar, que hi ha actors que al llarg de totes aquestes temporades, clar, han fet moltes més coses també, no sols d'Élite, sinó fora d'Élite, i veus que han crescut. També, no? També els hem acompanyat sí. en això. Però sí que és cert que hi ha algunes interpretacions que encara se me queden un poquet més coixetes i tal. Però és que ara anem a parlar d'una altra sèrie que es va estrenar la setmana passada i de la qual no vam parlar ni vam fer promo. I crec, i me la jugue perquè les he vist les dues, diria que hi ha més bones interpretacions en Élite que en la següent sèrie de la que anem a parlar. I això ja és decir, també, no? Però una cosa, però en Élite hi ha actors que porten des de la primera temporada i continuen sent igual de roïns que la primera. Lo siento mucho, però és que és la veritat. O sea, crec que continuen ahí perquè diuen, mira, xic, no, com no tens res més de faena, pues... Ostras, ostras. Que no, un poco heavy, però és de veres, no? O sigui, sí que hi ha alguns personatges molt potents, com Clàudia Salas, que m'agrada molt com ho fa. A mi també. O... Sí, i la rúbia, que ara mateix no recorda el nom. Jo tampoc, estava pensant i jo tampoc el recorde, però sí. Superfan també d'ella. Però clar, però lo siento mucho, però Omar Ayuso i l'altre xic, el que fa de Samuel, és que tenen la mateixa cara en les 5 temporades. O sigui, sí, el problema és que a lo millor es falta més varietat. Però bueno, sí. Poco a poco, també els donem rompemos una lanza a favor d'ells, perquè ja te ho he dit, que encara que a lo millor siguen els que tenen el nivell més baix d'interpretació, pel que siga, en comparació a la que anem a parlar ara, que ja, Andrea, ja pots posar-me el tràiler de la següent, que és El Internado, Las Cumbres. S'estrena la segona temporada de l'Internado, Las Cumbres, i a mi la primera temporada em va sorprendre perquè havia ahí cosites que a mi em feien por i a mi quan ja em fan terror dic, ostres, pues algo bé també estaran fent, no? Dins d'aquesta sèrie, una sèrie que es basa també un poquet en l'internado Laguna Negra, no? Que tot el món es va enganxar a aquesta sèrie i tots eren mega fans i tenien que estar, crec que és dimarts, l'estrenaven, no ho sé, però estàvem ahí sempre. I a mi m'agrada aquesta proposta, és que de veres que vull apoyar els projectes espanyols que damunt apoyen a los nuevos, no? A la gent jove, però, ostres, Jorge, jo sé que no has vist la segona temporada, però és que... Ni la primera. Segueixen pareixent-me, algunes de les interpretacions molt, molt per baix d'Élite, per comparar-te projectes, val? Perquè estem parlant de gent jove que està treballant i podem comparar-les, val? I pense que a lo millor el internado, no sé si a lo millor hi ha directors darrere del projecte que encara haurien de treballar molt més la posada en escena, pot ser, perquè a lo millor en Élite la treballen diferent o ja porten 5 temporades més eixos curts, però així, inclús alguns dels diàlegs entre els adults, a mi em falta un poquet més de treball i de direcció d'actors. I clar, això el que fa és que tu tingues una premissa de la segona temporada que és
a mi em pareix que és interessant, com a mínim, i m'agradaria que la vegeres tu també com a guionista i em digueres, sí que té coses guais, sí que té coses que són atractives, però clar, si tu tens una història atractiva que pot funcionar però no li dones a aquest actor que pot interpretar-ho com toca, no sé, se me queda un projecte a mitges. Algo que a lo millor podria ser mega top, se me queda com semi top, saps? Perquè sí que tenim algunes coses interessants, però d'altres no, com per exemple són algo molt essencial, com són els actors i actrius. I sobretot, hi ha un personatge concret que també ha format part d'aquest imaginari d'Élite, que és Mina El-Hamani, que també apareix en l'internado i que va ser com... a l'hora de presentar la primera temporada va ser com apareix ella, saps? Perquè té com milions de seguidors en les xarxes, però de deberes t'ho dic que per a mi és la pitjor de tota la sèrie és ella i de fet li han llevat moltíssim metratge respecte a la primera temporada en aquesta segona i jo pense que un poc és per ixos derroteros. Chapa también que te he soltado del internado, pero es que sí, ya sí. Que he hecho mis deberes, pues yo te la suelto. Què t'ha paregut? Jo he de dir que no he vist ni la primera temporada ni esta segona, però perquè no... Crec que sobretot és perquè guardo un molt bon recuerdo del Internado Laguna Negra, no? Crec que pues, això, pues, com a adolescent és una sèrie que tot el país es va enganxar, que i jo crec que el que més bé funcionava era el carisma dels actors, no? Tant sí. Dels joves com dels majors, perquè... Tots sentien moltíssima empatia per ells. Està clar que sempre hi ha algú que ho fa millor que un altre, però jo què sé, ahí van conèixer tots a Blanca Suárez, i a Blanca Suárez de l'internado... Bueno, i estava Amparo Baró. O sigui, Ampar, és que sí. Estem parlant de que sí. Havien grandíssims Luis actors. Merlo, sí. Luis Merlo, és que estaven... Ahí realment tu veies Ana que... Ana de Armas. Ana de Armas. Antes de morir, perquè ella moria, no?, en la sèrie. Sí, a la spoiler... La gent l'ha vista de sobre, no passa res. Però que ahí estaven tots. Estaven tots, Jon González, sí. Martiño Rivas, és que estaven tots ahí. I així a lo millor han intentat fer de nou cantera i tal, han triat a moltes actrius de l'Hockey, que a mi és una sèrie que m'encanta i que em funcionen en aquella sèrie. Per això el dic que a lo millor el problema no està en els actors i actrius, sinó que no, està en qui treballa més... per darrere. Sí, o més en la trama o el que volen aconseguir en la sèrie, no? Al final també... tens ahí darrere un precedent. També és cert que jo, per exemple, l'Internado és una sèrie que no vull tornar a veure perquè guarde molt bon recuerdo i possiblement si la torne a veure i se recuerdo se desvanecerà un poquito, no? Sí. Però és cert, entonces no sé, igual són aquests problemes, no? De guió, de contingut, d'interpretació, de direcció... És que són molts elements, però perquè també pense que són sèries que quan van treure la primera temporada, no? O sigui, estan anant molt a saco, com passa en Élite, no? És a dir, sí. No fan ni una, que hem estrenat l'altra i a 5 mesos t'hem estrenat els curts gestos i 5 mesos després és la nova temporada. Uh-huh. Jo crec que necessita un reposo de dir anem a analitzar bé què funciona, què no funciona i què hem de fer, no? Doncs mira, jo sí que recomano aquesta segona temporada, la primera, ja el dic que hi havia moltes cosetes ahí molt interessants per a mi, sobretot en el terreno del gènere terrorífic, i jo crec que així estan aconseguint moments també, no, jo crec que això sí que dista... Turbios, moments de super... inclús sàdic, inclús sàdic en algun moment. I n'hi ha una trama que a mi m'interessa, que no vull contar-la perquè és que vull que la vegeu, però n'hi ha una cosa que està passant molt estranya i que jo vull saber com se despeja això, com se despeja tot el misteri. Cosetes d'amor que no poden faltar, sempre n'hi ha. I després nosaltres sí que recomanem aquesta sèrie que ja han començat a veure, el primer capítol, l'has vist, no sé si saps de quina parle, sí. Però hablamos de nuestro caballero luna, el guerrero luna de nuestros corazones. Moon Knight. Bueno, és l'estreno de la setmana passada de Disney Plus, que nosaltres ho vam dir així com molt fugaz, però que per fi hem pogut veure el primer capítolet, i que jo el vaig dir, Jorge, l'he vist i jo els primers minuts ja en això... Me gana mi corazoncito de amante de Marvel y yo quiero estar ahí. Yo voy a ver qué le pasa al nuestro guerrero. Pero en los primeros minutos
I d'Ethan Hawke o ja d'ell? No, d'ell, d'ell, i sa musiqueta, la banda sonora que m'agrada, què és el que està passant, per què ell està nugat, qui és aquesta persona, per què té arena al voltant del llit, què és el que li passa, no? I així jo ja estic dient-te, ja estic despejant cosetes de l'argument del primer capítol. Ve a ser un poquet, per a la gent, per a que ho sàpia si no l'ha vist, vendria a ser un poc el rotllo d'un Batman però blanco, no? Per el que està llegint també. Més o menys això és el que he llegit, no ho sé, això és el que diuen els experts també del còmic. I no sé, a mi m'ha paregut molt interessant, però també m'ha deixat en ganes de voler veure mogolló més de capítols, perquè també el quedes en plan de no sé què m'ha contat exactament. Sí, res. Perquè n'hi ha molt de misteri. Oscar Isaac, que és el protagonista, que molts diuen Oscar Isaac, que dius, a veure si és latino, tindrem que dir-li per el seu nom. Ethan Hawke també està ahí, i a mi em pareix super, super interessant que primeres estrelles del món estiguen en Universo Marvel i estiguen en sèries de Disney+. Algo bo està fent-se com per a que salten de la gran pantalla a aquestes plataformes, no? Jo tinc un però prou gran, i és que es nota que, clar, Disney Plus necessita tindre contingut nou contínuament, no? I clar, una sèrie de Marvel, com una pel·lícula de Marvel, requereix uns efectes que estiguin a l'altura, no? I suposa que així em passa un poc, com passava també en Spider-Man No Way Home, que veiem efectes que no estaven acabats de polir, que estic segur que quan tinguem ja l'edició en Blu-ray o la que muntaran les plataformes de Spider-Man, i aquests efectes estaran ja corregits, però no sé si t'ha passat també que en Moon Knight alguns efectes dia, ui, esto roza los 2000, no? Com que estan per acabar de polir, que a lo millor d'ací uns mesos estan ja corregits, no? Però bueno, al final també Marvel i Disney tenen un calendari de dir, vale, això s'ha d'estrenar esta setmana, sí o sí s'estrena esta setmana, i ho fan així. Clar. Espero que, per favor, en Obi-Wan no ho facin i que estiguin cuidant. Home, s'estan esperant un munt a estrenar-la. Jo crec que serà perquè s'estan pegant una currada padre, perquè jo penso que és dels projectes més importants de la plataforma des de fa uns anys fins a, no sé, fins a d'ací 5, no? Serà com... Ahir n'hi haurà una inversió molt important. Aquesta sèrie sí que he llegit, bueno, el primer capítol és Ritmo Trepidante, ¿vale? I després sí que he sentit que en el segon capítol, que és el que s'estrena aquesta setmana, baixa aquest ritme i és un poquet més pausat perquè va contar-nos un poc més d'aquest personatge principal. Aleshores, n'hi ha moltíssima gent com a que ha criticat aquest segon capítol, però és perquè, clar, el primer té tant de ritmazo, no? I tantes coses i tants viatges de localització... Que no té res. Que és clar, això. No té res, que necessites tindre un capítol que t'expliqui per què passa tot el que passa en el primer capítol. Clar, per què passa això, que s'acaba també d'una manera de uau, que guai, no? Que necessito ja el segundo. Arribarà aquesta setmaneta, que tu i jo encara no l'hem vist, però jo tinc moltes ganes de saber més d'este personatge, que per a mi és super desconegut, no? I que vaig a deixar-me endur per el que em conta la sèrie. No vaig a llegir-me còmics ni res, perquè vull saber què és el que han plantejat des d'aquesta sèrie. Molt guai, Oscar Isaac sempre ho fa superbé, Ethan Hawke jo... fan d'ell, enamorada des de sempre, també, i penso que es faran disfrutar al llarg de les properes setmanes moltíssim en cadascun dels capítols. Jo és que quan parlem de coses de Marvel, pues me vengo arriba i estic contenta. Jorge, no sé si tens ganes de veure alguna coseta més aquest cap de setmana, algo que se'ns hagi quedat i que vulguis comentar. Pues la veritat és que porne que a dia d'avui no sé ni el que estrenen este cap de setmana, no? Jo este cap de setmana tinc que entrar a de currar, així que és el que tinc per al sábado. N'hi ha que centrar-se en aquestes coses i ja està. Nosaltres també, des de TVA no parem i estarem fent moltíssimes coses, però sempre tenim un huequet per a veure totes aquestes sèries i després per a comentar-les en aquest espai. Jorge, un plaer parlar amb tu una setmaneta més. Jo t'ho agraeix moltíssim, que sempre facis l'esforç de trobar una horeta per gravar aquest programa, perquè per a nosaltres és superguai. Moltes gràcies a vosaltres. Atenció, perquè avui la nostra companya no ens ha posat a Goofy, el que vol dir que hem anat a tope, està supercontenta. Igual és que s'ha dormit i no s'ha enterat. Diu, no vull saber res ni de l'internado ni de l'élite. Jorge, mil gràcies per estar amb nosaltres.
A vosaltres. Adeu. I nosaltres, de parlar de cine, anem a conèixer també a un actor, a un projecte molt important, així que atenció.